Paola, que ens espera. Com anem, Pilar? Bé, bé, bé. Sí? Bé dins del que... És que t'he vist per allà, que anaves traient el cap. És que se m'havia caigut un botó i estàvem cosint-lo desesperadament. No. De casa es ve cosida, Pilar. Ja, ja ho veig, però no ha estat el cas, no t'ho cas. Bueno, escolta'm, avui la Pilar... Què? Cada setmana ens expliques coses interessants. Totes les que puc. Perquè ella té informació. Però és que, a més, avui ens explicaràs en exclusiva... Mira, ara estem veient imatges del tsunami democràtic, algunes de les accions que estan portant a terme. Explicaré el que sé, que és poc, perquè tothom sap poc. Perquè, com deia la Laura Borràs, s'ha de ser molt previngut, i per tant la gent que organitza coses ja ha après que, com que van les clatellades repressives ràpidament, doncs es dona la informació en candeletes. Jo he tingut l'oportunitat de tenir una part de la informació, i a més, que la puc explicar perquè així m'ho diuen ells mateixos, i per tant doncs vindré a posar-la al servei dels ciutadans de Catalunya perquè sàpiguen què és això que es diu tsunami democràtic. Ara, jo no sé qui són, més enllà del que pugui explicar, ni sé què volen fer, excepte el que pugui explicar, que és poquet. No diguis més. Poquet. Uns anuncis i la raola. Ara també. Va, Pilar. Que abans de la publicitat i abans dels pets ens deies que avui ens explicaries coses que has sabut de què és això del tsunami democràtic. Normalment jo intento fer en aquest espai anàlisi i dir la meva. Sí. Òbviament en tinc opinió i en general l'expresso amb tota la contundència. Però avui més que d'analista faré de periodista. És a dir, tothom està parlant del tsunami democràtic, tothom sap que abans ho preguntaven què passarà, què està... Sí. Hi ha una nebulosa aquí i aleshores he tingut l'oportunitat i l'ha tingut el programa de que la mateixa gent, diguem-ne, a través de diverses persones, ens expliquessin algunes coses. I si em permets que ho digui així, ens donessin permís per explicar-les, perquè estem parlant, lògicament, d'una gent i d'una estructura que intenta, diguem-ne, anar amb molta prudència perquè estem vivint èpoques de molta repressió i tot s'ha de fer molt prudent. Anem a pams, amb el que jo puc explicar... Què és? El que sé que és poc. És a dir, per tant, no sé si frustraré les expectatives, perquè sé el que sé, no sé més. Probablement tampoc no vull saber més. I en tot cas, si ho sabés, però no tingués el permís, tampoc ho diria. Bé, el tsunami neix com un moviment, com una xarxa, diguem-ne, de reacció a una situació repressiva. I, per tant, neix no com amb voluntat ni de crear-se un partit polític ni de ser un moviment estable, sinó senzillament com és una xarxa de persones que venen de llargues militàncies i que venen de molta història, diguem-ne, en la lluita, diguem-ne, per aquest país, que són els que d'alguna manera coordinaran la reacció a la sentència que es produirà, si aquesta sentència és, desgraciadament, la que ens imaginem. I que, per tant, tenen la voluntat de coordinar i de ser els actius d'un procés probablement de desobediència i de protesta massiva. Em diuen que tenen l'acord dels tres partits, dels partits independentistes, vull dir que si tu preguntes a Esquerra et reconeix el tsunami com una entitat, com una estructura, diguem-ne, amb tota la credibilitat, si parles amb JxCat el mateix, si parles amb la CUP també, però també les dues entitats cíviques, Assemblea Nacional i Òmnium Cultural. És a dir, el tsunami d'alguna manera és com una xarxa, com una trenyina de persones que concilien la voluntat de reacció i, òbviament, els partits i les entitats poden fer les seves coses, però totes també conciliaran en el que faci el tsunami. El tsunami neix per defensar les llibertats dels presos i exiliats, per defensar les llibertats fonamentals a Catalunya que considerem que estan vulnerades. Estem parlant de llibertat d'opinió, de llibertat de manifestació, de que no es confongui l'activisme o el dret a la desobediència amb el terrorisme, com passa permanentment, cosa per cert que és molt feixista, fer aquesta confusió, perquè al final sembla que fins i tot ser desobeir cívicament i democràticament ja comença a ser un pecat de lesa humanitat. Doncs neixen per defensar aquests drets i per defensar el dret a l'autodeterminació. Per tant, la voluntat que tenen és nosaltres estirem aquí i existirem en la mesura que hem de defensar, novament, sorprenentment, drets fonamentals. Però tanmateix
ni tenen portaveu, ni tenen cares visibles, ni les tindran, si no canvien d'opinió, i consideren que la força de la desobediència o de la reacció tindrà èxit, no el tindrà en funció de la reacció de la gent. I creus que anar a cara tapada és bo, diguéssim, en aquest sentit? No, ningú parla de cares tapades, no em consta. Ara, el que sí que fan és dir, no tenim per què dir, perquè no som els protagonistes, no estem parlant de... No som polítics, no som líders socials, som gent de la militància de carrer i de la militància del país. Probablement alguns els devem conèixer i no ho sabem. Jo et soc sincera, no sé ningú. I tampoc em crec que em calgui saber-ho, no en tinc necessitat, però no en sé ningú. Ara, les accions que es puguin fer, si se'n fan... Quines? Les accions de protesta a partir de la sentència, i per tant la mobilització de la ciutadania de Catalunya, òbviament sí que serà pública, perquè, com ells diuen, la reacció i la defensa dels drets ets tu, és el poble. És a dir, ells volen que el protagonisme el tingui el poble com el va tenir l'1 d'octubre. L'1 d'octubre, òbviament, va ser una iniciativa que la va portar, diguem-ne, la majoria parlamentària i el govern català, però qui la va fer efectiva va ser el poble, va ser la gent que va anar a defensar les escoles, la gent que va defensar les urnes, la gent que va tenir urnes a casa seva, quan no sabíem ni on eren, tampoc ho sabíem, I segurament l'èxit de l'1 d'octubre va ser que la gent que feia tot aquell procés sabia una miqueta cadascú, però ningú ho sabia tot, no? Doncs això del tsunami també és una mica... Jo m'imagino que hi ha gent que sap coses. A mi m'ha tocat avui en el programa saber alguna cosa, però també sabem miquetes, no? I ens han donat permís per ensenyar un primer cartell que ja serà com un primer espetec, tot i que això anirà fent-se gradualment, que crec que em sembla que el tenim, que l'ensenyaran, ells el faran oficial dilluns, que diu això, quan surti la sentència amb mobilització immediata, tu ets la resposta, estigues alerta, porta provisions. M'han dit que digui una cosa, m'han fet arribar, no és que m'ho hagin dit a mi, sinó que en la informació que ens han fet arribar, ens deien, perquè clar, la veritat és que nosaltres insistíem, i jo insistia, digueu-me coses concretes, perquè penso que la gent el que té ganes és de saber exactament... El Jonathan abans parlava quin és el full de ruta. Això no és un full de ruta perquè no és una iniciativa política, és una iniciativa ciutadana de resposta davant d'una situació de repressió, però tanmateix digueu-me alguna cosa. I són hermètics, com lògicament sembla que han de ser, perquè les prudències són totes, i per tant jo una acció concreta que estigui preparant-se ni la conec ni la sé. Porta provisions? Sí que m'han dit... La gent que tingui ganes de reaccionar a la sentència, si la sentència és la que imaginem, i tingui ganes de demostrar que defensa aquest país i les seves llibertats, que compri una ràdio a piles, de les d'abans. I si vol, una cadireta portable. Jo m'he quedat aquí. No sé més. Aquí posa provisions. No sé més. Una ràdio de les de tota la vida? Segurament perquè deuen... No d'aquestes digital ni a través del... Sinó de les de... Un transistor. Sí. I què més has dit? Una cadireta? I deien, una cadireta portàtil no seria una broma. No vaig aconseguir saber més perquè consideren que no han d'explicar res més. Per tant, home, a mi em sembla que és una informació que la tingués qui la tingués la donaria, l'hem tingut nosaltres, agraïm aquesta informació i la donem. Com diuen ells... Tu ets la resposta, per tant, si la gent fa cas del que finalment aquesta trenyina de reacció, aquesta xarxa de reacció planteja coses i la gent la segueix, tindrà èxit, si la gent no la segueix, no tindrà èxit. Es comunica amb les xarxes socials, i a mi em sap greu, perquè normalment soc una persona... Sap greu no, perquè tampoc no... Penso que tota prudència és bona, però... Normalment soc una persona informada i ara soc una persona una miconeta de no res informada. Però el que sé és el que t'he explicat, Cristina. I com a periodista ho has vingut a explicar com ho faria, no? Home, jo crec que s'ha d'agrair la confiança que ens han donat perquè ho expliquéssim des d'aquesta tribuna, no? Però en tot cas sí que jo tinc la impressió, per la informació que he rebut, que certament diuen que és gent que fa molt de temps que s'està preparant, que estan preparant tota una estratègia de resposta des de fa molt de temps, que això no ve d'un dia ni de dos, que està tot molt pensat, que és gent que sap fer les coses ben fetes. Òbviament sempre, perdona, no m'ho puc deixar de cap manera, des de la radicalitat en el pacifisme i la radicalitat en la democràcia,
cap temptativa, en cap sentit, a cap nivell que tingui a veure amb ni el més mínim engruna de violència. Estem parlant de gandisme pur, de pura acció gandiana, en aquest sentit és impecable. Com al capdavall ha estat la filosofia del moviment des de sempre, des de l'1 d'octubre, que les porres no van venir per la gent i la violència, sinó que va venir per la repressió, o com ha passat al llarg de totes les manifestacions que hi ha hagut i tot el que s'ha fet, o quan es va fer tot el procés al Parlament, que es va fer de manera impecablement democràtica. Que jo sàpiga, i qualsevol cosa que no sigui com jo la dic, és que me l'han explicat malament, perquè jo no hi he posat una engruna meva, eh? En tot cas, estem parlant d'actitud gandiana, d'actitud pacífica, de militància radical en la no violència, de sentit cívic i democràtic, de defensa de les llibertats, però de desobediència activa i prolongada i organitzada amb el vistiplau de partits i entitats. Això és tot el que jo puc explicar del tsunami. Que segurament és poquet, però tampoc és tan poc. No, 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 no és poc. Una ràdio d'aquelles de piles. Des de tota la vida, però sí que aquestes són les que van millor. No, perquè clar, deuen pensar que hi deu haver un col·lapse d'aquells que no podrem utilitzar els mòbils. Jo que ma mare sempre m'ha d'enrica, què fas amb aquesta ràdio de piles? Mira, mare, et falta la cadireta. I les provisions. Les provisions sempre em porta ma mare, no hi ha problemes amb això. Quina setmaneta, Cristina. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Però vaja, ja n'heu parlat prou, però quina setmaneta. I ara en parlarem més. Mira, Torra fa una estona... Va anar pel president Torra. O sigui, primer, això és terrorisme. Perdoni? No els hi aplica la llei antiterrorista, però és terrorisme. Ah, perdoni? La quantitat d'irregularitats i de vulneració dels drets que hi ha hagut dels detinguts ja us hem explicat prou bé abans, però són escandalosos. El Departament de Penal de la Universitat de Barcelona ha fet una nota de premsa fulminant. Vull recordar que Jutges per la Democràcia també ha protestat pel que veu que és una situació molt estranya. Si els indicis són el que han trobat allà, a casa meva, senyors meus, tinc amoníac, tinc lleixiu, tinc una bomboneta d'aquelles de gas. No, ho dic perquè, ui, però que d'això se'n converteixi. Que diuen que el Torra ho sabia, que vol ocupar el Parlament i que ja hi tenim avui al Casado i a la Ribera dient que el Torra digui si té vinculacions o no terroristes. I el senyor Pedro Sánchez demanant-li al senyor Torra i a l'independentisme que es desvinculi del terrorisme. Nosaltres? Que ens hem de desvincular del terrorisme nosaltres? I que avui tinguem una portada de La Razón que diu, amb cometes, esto es peor ya que el País Vasco, señor Maruenda, 892 muertos en el País Vasco y es lo mismo que Cataluña. No tenen vergonya, no tenen vergonya. I això sí que no és informació, això és opinió. Ara anava a dir-ho, ara ja has fet l'opinió. No marxis, espera't, que fa una estona ens comentaves precisament la mobilització de la gent, no? Jo deia, ho comentàvem amb en Gavaldà, dimarts es compliran 2 anys precisament de la mobilització de la gent. I va passar això.